Avui és diumenge, i si és diumenge, toca arròs. Una altra vegada toca arròs. Amb aquests quasi 5 anys d'existència han fet 17 arrossos diferents, 7 risottos i 10 arrossos. I avui farem un risotto diferent, i per això n'hi diem de festa, perquè ja veureu, porta confit d'ànec, porta musclos, etc. Avui farem, doncs, risotto de festa. Agafarem un arròs arborio o canaroli, que és el que millor va per al risotto, un manat d'espàrrecs, un quart de quilo de múrgola fresca, una cuixa de confit d'ànec, ceba confitada, unes 3 cullerades, un gra d'all, un got de vi blanc, brou de vegetal, rúcula, un grapat, una burrata, 50 grams de parmesà ratllat, oli d'oliva i sal i pebre. En primer lloc, escaldarem les múrgoles. Ja sabeu que les múrgoles, si no s'escalden bé, tenen un component un pèl tòxic que poden fer uns bons mals de panxa. Per tant, un minut escaldant-se i les colarem. He escorregut les múrgoles i ara en una cassola hi he posat una mica d'oli, que és la cassola on farem l'arròs, el risotto, vaja. I ara aquí hi poso un all que deixi anar, que perfumi una mica l'oli, vaja. L'all ja s'ha anat enrossint, ja ens ha aromatitzat l'oli, per tant ara ja el trec d'aquí, el retiro. I ara anem a posar-hi la ceba. Jo de tant en tant agafo cebes, 2-3 quilos de cebes, i les confito, i així ja en tinc per quan en necessito. Si no en teniu de feta, també podeu agafar un parell de cebes tendres i deixar-les enrossir una miqueta. Llavors, això ara hi afegeixo també les múrgoles que he escaldat, he deixat escórrer i les he partit per la meitat. També hi poso els espàrrecs, que he tallat les puntes, els he rentat primer, he tallat les puntes i els he tallat a trossets. Si els voleu fer més petits, els podeu fer més petits, si els voleu deixar més grossos, els podeu deixar més grossos, això al gust de cadascú. I finalment hi poso també la cuixa d'ànec, que és micolat a trossets petits. Ara, aquí el que faré serà posar-hi una mica de sal i pebre i també posar-hi el got de vi blanc i deixar-ho coure fins que se n'hagi evaporat l'alcohol. Aquí hem deixat que s'evaporés tot l'alcohol i ara ja hi tirem l'arròs i deixarem remeno ben remenat i deixarem que l'arròs es quedi una mica naquerat, és a dir, que ja agafi una mica aquest suc. I mentrestant tinc el brou que s'està escalfant. I ara recordem que estem fent un risotto i que per tant hi anirem tirant el brou a mida que ens el vagi demanant. Comencem amb un parell de cullerots, remeno una miqueta. En total això haurà de bullir uns 16 minuts aquest arròs. Nosaltres anirem afegint el brou a mida que el necessiti. Ja han passat els 16 minuts, he tancat el foc i ara hi afegeixo el grapat de rúcula, el barrejo, el remeno ben bé, i afegiré també la burrata, que l'anirem desfent també amb l'escalfor que haurà de desfer tota. I finalment hi afegirem també, evidentment, el formatge ratllat, el parmesà
I ara això ho remenem bé i ja ho tindrem a punt de servir. I un cop tot ben remenat, ja ho tenim a punt per menjar. Molt bon profit!